I el temps, la veritat, que passa molta pressa. Per nosaltres ens ha semblat que estàvem encara parlant al començament de curs quin era el proper tema que faríem quan vam acabar l'any passat el del cinema, i ja tornem a estar aquí una altra vegada amb aquest tema que no sé si ja l'heu encertat perquè estem treballant durant tot el curs, però nosaltres vam decidir amb els nens i els mestres que treballaríem el tema de geometria i entorn. Què més veure que l'entorn sobretot el vam treballar a partir de l'escola primer, després de la nostra ciutat, que tenim un entorn meravellós i tenim el privilegi, com diem sempre, de tenir una escola molt ben situada i que l'hem d'aprofitar. I llavors doncs vam fer això, aprofitar tot l'entorn que tenim i la nostra ciutat per poder treballar. Però aquí més que emmirallar-se també, com tenim aquí, que amb en Gaudí per poder treballar també tota la part de la natura i la geometria. Per tant, una mica l'espectacle anirà a partir de tot aquest tamany. Només us hem de dir que això és la part final de tot un treball que hem estat fent durant tot el curs. Que d'aquí només tenim una part d'aquelles coses que nosaltres hem vist que representen la part més artística i més creativa, que és el que volem que siguin els nostres alumnes, que hem de treballar, però que sobretot hem de treballar perquè siguin responsables i perquè siguin sobretot creatius i lliures i uns bons ciutadans. Per tant, ara veureu i podreu gaudir d'aquest espectacle que nosaltres li hem dit Gaudim. I ja està, de moment us deixo aquí, però abans d'acabar us vull donar unes petites referències a l'hora d'acabar mentre que duri l'espectacle. Us demanem que els nens estan fent un gran esforç per poder treballar, que s'ho han preparat molt bé i que mireu, sobretot, de que no comenceu a saludar, perquè ells ja saben que estan aquí, us han vist, però després això fa que vosaltres capteu la vostra atenció i que no es puguin estar per la feina que han de fer. Us assegurem que s'ho han preparat molt bé. Per tant, vosaltres estigueu d'espectadors i ja veureu com així podrem gaudir tots. A l'hora del final també us agrairem que tots els pares que sortiu a fora i nosaltres ens quedarem aquí dintre amb els nens. Un cop s'hagi acabat tot, vosaltres, els pares, aneu on hi ha els cartells a fora, que és on els heu deixat al dematí a les 11, i els tutors us els entregaran en allà.
A fred de l'alzinar creix humil a l'Adern, sense més pretensió que mostrar cautelós el verd ufanós les flors arraïonades. Al cor de l'hivernada les gripes i els tions mengen a vegades les cireres morades.
néixer a Reus, el dia 25 de juny de 1852. Els seus pares es deien Francesc Gaudí i Antònia Cornet. Tant ells com el seu pare i el seu avi eren calders i tenien un taller a domicili familiar al barri de Sant Francesc a Midons. Gaudí va estudiar arquitectura a l'Escola de la Llotja i a l'Institut d'Arquitectura de Barcelona, on es va graduar el 1878. Molta imaginació va tenir i molt bon gust en construir la Sagrada Família, el Carmel, el Capritxó, la Casa Batlló, la Pedrera. Són algunes de les seves grans obres. Gaudí volia copiar la natura i va fer un llargmetratge de figura. Va morir el 10 de juny de l'any 1926 a Barcelona perquè el va topar allà un tramvia quan anava per la Gran Via.
Molt bé també a tots els músics d'aquestes big bands que sonen tan i tan i tan bé. Ara és el torn que, en nom de l'AMPA de l'escola, ens agrada agrair molt especialment tota la feina que fa tot l'equip directiu, tot el professorat, totes les persones que formen part d'aquesta gran escola i que fan que els nostres nens i nenes facin tan i tan bé totes les matèries i tot el que avui també ens han mostrat aquí. Els nens i nenes que ahir van participar en un taller han fet, m'agradaria que ens acompanyessin aquí davant on estem nosaltres, aquí a la Mar. Ens acompanyeu un moment? Uns nens i nenes que hi van fer una cosa molt especial que en nom de tots els nens i nenes del centre volem que sigui l'obsequi per a tots els professors i professores. En falten uns quants, Veniu cap aquí, sense vergonya. Veu fer un taller. Ja sou tots? Ahir es va fer un taller i vam fer un obsequi molt especial que ara veurem, un obsequi també relacionat amb el Gaudí. És un draguet fet amb una plastelina molt especial, que aquest serà l'obsequi que lliurarem tot seguit. I comencem per P3. A P3 tenim, i ens agradaria que ens acompanyéssiu fins aquí, a la Laura, la Mari Carmen i la Cesca. Les tres mestres de P3, moltes gràcies per tot. La Lídia, P4, endavant. I a P5 tenim la Conxita. Tercer, Concepció. I a quart, la Leo. Cinquè, l'Eva. I el sisè, la Victòria. I ara és el torn dels professors i professores de música. Tenim en Carles, el Toni, el Pere, la Laura, en Francesc i en Jordi.
i moltes coses